La boira ha estat la principal causa. Dos germans de 16 i 19 anys s'han desorientat al Puig de Tomir. No veien res a un metre de distància. Voluntaris de Protecció Civil i també agents de la Guàrdia Civil amb l'helicòpter El Cuco els han localitzat i els han rescatat. Una altra actuació ha estat el torrent del Salt dels Molinet. A Pollença, els bombers de Mallorca han rescatat dos excursionistes que feien ràpel. El de Ballà han perdut la corda i han necessitat assistència. Cap dels rescatats ha patit ferides. Però els equips de emergències adverteixen res d'excursions quan les condicions meteorològiques no són favorables. Ara mateix els termòmetres no superen els 4 graus. Aquesta nit es preveuen glaçades.